La proposta que presentem per aquest plenari és una proposta perquè els aturats que s'han quedat sense cap tipus de subsidi puguin fer formació de manera gratuïta i puguin fins i tot arribar a cobrar. Nosaltres creiem que la principal finalitat dels esforços econòmics que s'estan fent des de l'Ajuntament de Barcelona i que s'estan fent des de les administracions és justament que hi hagi llocs de treball i que se pugui aturar el més ràpid possible aquesta dolorosa sagnia que s'està produint d'homes i dones que cada dia es queden sense feina. I és per aquest motiu que, sumada a la proposició que vam fer en el darrer plenari, en el que tots els aturats i les aturades de Barcelona que així ho vulguin a partir de l'1 de juny podran accedir tant als equipaments esportius públics com en els centres cívics públics gratuïtament i d'aquesta manera mantenir un bon to psicològic i continuar podent buscar feina amb ímpetu, amb energia, amb voluntat de sortir-se i no produir un aïllament social, sinó que puguis interrelacionar-te amb la gent, ja sigui al gimnàs o als centres cívics. Ara hi hem afegit aquesta proposta en el qual des de l'administració a la gent que no té cap tipus de subsidi d'atur, és a dir, que ja ha acabat el període de retribució pública per estar aturat i que per tant no té cap ingrés, per fer una formació que sigui adequada a la seva professió, una formació que sigui exigent, que s'hagi de seguir amb l'esforç de la persona a diari, doncs també pugui estar retribuïda. A nosaltres ens sembla que aquesta és una manera de que hi hagi cohesió social, que no hi hagi gent que cau realment en la desesperació en el buit perquè no pot pagar l'hipoteca, perquè no pot pagar el lloguer, perquè no pot pagar els mínims aspectes de vivència de la seva pròpia vida i família, i per tant ens sembla que és una proposta que ajuda a que ens sentim una sola societat, que ens sentim una sola Barcelona, que ens sentim que pertanyem realment a un país i que aquest país, quan hi ha dificultats d'aquesta magnitud, dificultats sens dubte extremes, doncs t'ajuda d'una manera o altra o tant com pot.